el mínim comú múltiple de 12 i de 7. M'encanta la meva professió. Si tornés a néixer, tornaria a ser professora. M'agrada molt ensenyar, però també m'agrada veure com els meus alumnes aprenen, aconseguint els seus objectius amb esforç propi. El dia 24 tens dret a votar, un dret que només pots exercir per tu mateix. Et demano que votes per l'educació. Vota per la pesca i l'agricultura. Vota pel turisme, el comerç i la cultura. Vota per la reactivació econòmica. Vota pel benestar social. Vota per les nostres festes, costums i tradicions. Vota per l'ocupació. Puc captar el que me diu la gent i és que és una boníssima candidatura que portem enguany el Partit Socialista a l'Ajuntament. I d'això puc presumir honrades, treballadores i bones persones. Molt bona llista, sí senyor. Esta comunitat té una gran possibilitat. Si passem pàgina, si treballem junts. Charo, me alegro mucho de poder modestamente darte mi apoyo. Tiene cabeza para gobernar y corazón. Con optimismo, que gana. A votar a Charo. Nada mejor que una maestra para que nos gobierne, nos eduque. Jo crec que votar per Benicarló és votar per Charo i és votar al Partit Socialista. Moltes gràcies i sort. Sabem que, al igual que nosaltres, teniu molt a dir. Voteu per ser escoltats, per la participació ciutadana. Ser professora m'ha ensenyat que mai deixem d'aprendre i la vostra opinió ens importa. Vota per Benicarló. Vota al Partit Socialista.